Pauten 10 segons. Autostar. Sortida de les cotxes en Sartre Fran, mitja prenent, avantatge per dos síntesi, acompanyada en segona posició del número 5, Jeven de Betty, tercera posició per número 4, Kien Acet de Dop, quarta posició per número 2, Rodrigo Majestir i un tornada de fora. Tres corrits els primers metres per número 2, síntesi, 5 Jeven de Betty en el seu exterior, primera posició en 2, síntesi, segona per 5 Jeven de Betty. Primera posició ha quedat en solitari el número 2 síntesi. Després de ser desmuntat el número 5 Jeven de Betty. Segona posició ha quedat el número 4 Jeven de Betty. Tercera per 1 tornada del fur. Quarta per 2 Rodrigo Majestir. Atenció, està distanciat el número 1 tornada del fur. Atenció, està distanciat el número 5 Jeven de Betty. Primera per dos síntesi, segona posició per número 4, Kien Acet de Dop. Tercera posició per número 2, Rodrigo Majestir. Quarta posició per número 7, Kirt de Gautier i 6, Punk de Bebei. Quan passa una falta de 1.000 metres per la línia de meta, dos síntesi en primera, acompanyat en el seu exterior del número 4, Kien Acet de Dop. Tercera per número 3, Rodrigo Majestir, quarta per número 6, Punca de Bebei, quinta per número 7, Quis de Gautier, acompanyat del número 8, Kefi Pontiu. Quan passarà una falta d'un auto per la línia de meta, dos síntesi, segona posició per número 4. Kien Acet de Dop, tercera posició per número 6. Atenció, ha distanciat el número 7, Quis de Gautier. Dins de la gauta, dos síntesi en primera. Seu exterior, número 4, que avança. Kien Acet de Dop en primera posició, segona per número 2, síntesi, tercera per número 3, Rodrigo Majestir. 30 dins de la recta, avantatge, quart per número 4, Kien Acet de Dop en primera posició. Arribant a la línia de meta, deixes premi de prenents, 4 Kien Acet de Dop en primera, 6 Punk de Bebei en segona, tercera per número 8, Kefi Pontiu, la victòria deixes de prenents per número 4, Kien Acet de Dop, la segona per 6 Punk de Bebei, la tercera per número 8, Kefi Pontiu.